Continuem amb Protetum. Donar l'última deu mai és fàcil i tampoc és fàcil quan parlem de les nostres mascotes. Per això, els amics de Fonema Senal Sira tracten de que este siga un moment molt especial. Estem amb Sara Riera. Anem a parlar de tota la seva funció i de com va néixer Fonema. Sara, bon dia. Què tal, com estàs? Hola, bon dia. Molt bé. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i per contar-nos la història de Fonema. És... res més que donar l'última adeu a les nostres mascotes de la millor de les formes, perquè també s'ho mereixen, veritat? Sí, sí, bueno, cada dia més formem part de la nostra família i al final n'hi ha que donar-los una bona despedida. Mm. Conta'ns com va néixer i per què Fonema? Bueno, pues tot va començar per una necessitat pròpia. Teníem pues, un gosset en la família que va faltar un dissabte d'estiu a les 4 del matí i, clar, en aquest moment pues, no saps què fer i menys... en aquesta situació que al final sempre estàs en... Te preocupes per tot i ara què hem de fer? Per donar-li una bona vida, no? Clar. I després quan passa això pues, no t'ho esperes, mai t'has parat a pensar en aquest moment, clar. Sí. I dius, pues, ara què faig? Nosaltres farem pues, com se feia antes, que te'n vas a una caseta... Un soterrament en el camp, no? Però bueno, això a part de que no es pot fer, al final a un familiar no ho fas en un familiar, tu te'n vas a ta casa i a plega hivern, se fica a ploure i penses, ai, ara està ahí la a caseta, està soles... I no sé, és una cosa que... Bueno, doncs pues, farem això i quan vaig a plegar a casa, després de moltíssimes hores, de lo mal que ho passarem, tots plorant... Vaig pensar, hauria d'existir algú que li toques per telèfon i que s'encarregue de tot, no? Com al final persones. Se fa, claro, en les persones. Uh-huh. I ahí ja pues, vaig començar a pegar-li voltes, jo estava treballant, però pues, bueno, anava pensant... Sí, jo des de xicoteta a casa mon pare ha sigut molt emprendedor i jo sempre sabia que volia fer algo meu, no volia uh-huh. treballar per a ningú perquè sóc una persona que tinc moltes idees i... I no sé, sempre havia estat pensant que podia fer original, no? Que fos algo diferent, sí. No algo molt comú. I clar, quan va passar això, dic, ostres, si és que realment no existeix, per lo menos per ací per la zona, m'hi vaig ficar a mirar, en altres països sí que és més normal, està més normalitzat, mm-hmm. Ací, pues, bueno, en València són poquetes, en Espanya en general estan començant a sorgir ara pues, mm-hmm. més empreses que se dediquen a això, però per aquesta zona pues, no n'hi havia ningú i al final vaig decidir... Donar aquest pas. Sí, i voler crear Fonema. Una miqueta en homenatge, no?, a aquesta mascota que va faltar. Sí, sí, sí. Bueno, al final és que totes les mascotes són especials, no?, i... Era un bon moment. Sí. Com funciona Fonema? Bueno, nosaltres normalment treballem en veterinaris. Uh-huh. Sí que és de veres que, clar, també tenim els particulars. Nosaltres sempre preguntem com ens toquen, si normalment el client va al veterinari perquè els gossets, pues, bueno, els animalets, comencen, uh-huh. pues, estan malets o... i normalment en la clínica t'informen, te diuen pues, en qui treballen i uh-huh. t'expliquen un poquet quan fan l'eutanàsia en clínica, pues, se'l queda en ells. Mm. I ja nosaltres passem a replegar-lo. Si a lo millor el client pues, pot ser el mateix que ens va passar una urgència mm-hmm. o el veterinari no treballa amb nosaltres i ells volen que ho fem nosaltres, pues sí que ens poden tocar i ja bueno, ho aniríem a replegar a domicili, a clínica, podrien dur-lo ells mm-hmm. i ja pues, acordaríem tot el tema de la incineració perquè bueno, n'hi ha moltes formes. Mm-hmm. Pots recuperar les cendres, pot ser una incineració col·lectiva, depèn de la persona... vol tindre les cendres o no, és algo molt personal i sempre pues, intentem aconsellar al client clar, i guiar-lo un poquet en aquest moment tan difícil que és prendre una decisió tan ràpida i que sobretot mai t'has plantejat, que és el que li sol passar a molta gent, mm-hmm. que a voltes també prenen decisions ràpides i després arrepentixen de lo millor no haver-li fet un velatori o haver-li fet pues, algun detallet que tenim nosaltres per a que se'n recorden i, mm-hmm. i això, entonces, mm. bueno. Sara, i abans, per exemple, de Fonema, què és el que passa o passava amb aquests animalets que se'n van a l'altre món? Què passava en ells? A veure, sí que n'hi havia empreses, n'hi ha alguna empresa que, bueno, pues que porta ja 20 anys treballant. Crema i prou, no? No, l'únic que potser no ha plegat a la zona o no sé, o no estava tan normalitzat, no? Encara n'hi ha gent que miren raro, no? Quan diuen
no, és que vaig a ensenyar ara el meu animalet, o vaig a fer el velatori, o inclús te veuen plorant perquè falta la teva mascota. N'hi ha molta gent que ve indignada perquè diuen, és que estic en la faena i me diuen, ai, però si és un gos, si és un animal, però... És clar, és que hasta que no te passa, pues no saps lo que se sent. I ajudeu també a totes les persones, no, que s'acosten, pel que m'estàs dient, és un moment difícil, un moment complicat, has perdut a un animal, però és una part, no, de la teua família, del teu dia a dia, i se mereix ese final bonic, no? I bueno, el que te comentava... Sí, que... tranquil·la. Clar, no, antes pues, sí que hi ha més empreses, però a lo millor estan en València o estan més junt, o a lo millor el servei no era molt bo, a lo millor... Aquesta relació, no? Clar, era molt xelat, hi ha molta gent que potser venen a fer el velatori i diuen, no m'ho imaginava aixina, o havia anat a un altre puesto i és que era tot tan xelat i tot tan... Clar. Saps que a lo millor una caixeta jo crec, i de cartró, clar, ja jo està. Crec que el propi veterinari antes no s'atrevia a oferir el servei, per lo menos per esta zona. Ara nosaltres intentem fer-ho tot el més ràpid possible, intentar pues, donar-li al client aquesta tranquil·litat que necessita. Entonces el veterinari també... confia un poquet més en nosaltres i ja està més solt a oferir pues, les recuperacions. Antes, pues, a lo millor no dien res, se feia normal que s'acercava el veterinari i l'ensenyaven de forma col·lectiva. Però n'hi ha molta gent pues, que vol recuperar les cendres per a tindre-los en casa i poder tancar el cercle que n'hi ha voltes que hasta que no estan en casa no estan tranquils. Clar. O no sé, o donar una caixeta molt freda, no? Ai, toma. Sí, també el tema moment. De les urnes, també pues, no era una cosa cuidada que nosaltres la veritat que ens fiquem en tots els detalls, intentem que siga tot molt bonico i molt... Molt emotiu i com se mereixen. Sí. Pues Sara, moltíssimes gràcies per pensar, no, en totes aquestes persones que un dia pues, se poden sentir com tu en aquest moment que te veixeres desarrelar, no, d'alguna forma, que no sabies què fer, no sabies com donar-li ese final que no fora pues, un soterrament al camp i que, com tu dius, no, se trobara soles o pues, que no fora d'una forma... Tampoc és legal. Claro, les cendres en qualsevol lloc o... Sí. O sigui, que una molt bona idea de cor, perquè és una idea de cor. Sí, al final és ajudar pues, a tota la gent que se troba en aquesta situació. Com se poden posar en contacte amb vosaltres? Bueno, us podeu tocar per telèfon al 651-628015 o en la pàgina web, és www.funemalcira.com. En Instagram, tenim Facebook, xarxes socials, i si no, pots preguntar, no, al vostre veterinari, sobretot si és així d'Alcira, que de segur vos conec. Sí, si busques en internet Funema, funerària de mascota o alguna cosa així, avui en dia en Google està tot així, que en seguida apareixerem i ens poden tocar. És fàcilment. Molt bé. Pues, gràcies, Sara, per acompanyar-nos en Pro de Tu, per contar-nos aquesta meravellosa iniciativa. Quant de temps té ja? Pues anem a fer 5 anys. 5 anys. La veritat que ha passat ràpid el temps. Sí. La gent s'anima, no? La gent... Sí, i a més la gent està superagraïda, veus que se'n van d'allí supertranquils. Clar, que, la consciència tranquil·la. Que a més, bueno, normalment tenen més d'una mascota i sempre te tornen a buscar, no? I agarren com una confiança en tu que és bonic. Perquè és per a qualsevol tipus de mascota, això també és important, que de vegades pensem en els gossets o gatets, però que qualsevol tipus de mascota, molt bé. N'hi ha hàmsters, periquitos, que volen recuperar les cendres, se fa de tot. Se fa de tot, molt bé. Pues, si necessiteu que mai pues, cap persona no vol passar per aquesta situació, però si heu de passar per aquesta situació d'aquest dol a la vostra mascota, qualsevol tipus de mascota, podeu preguntar per Sara i per Funema. Moltíssimes gràcies, Sara. Bon dia. De res, a vosaltres. Bon dia. Gràcies. Anem a publicitat i tornem de seguida. Fins ara.